companya Maria José feia referència a l'exposició de motius de la moció de les pensions. I nosaltres, amb tot el respecte, també voldríem fer menció a l'exposició de motius que ha fet. I a més ens dona ganes hasta de ballar. De fet, quan diu allò de para bien o para mal, esa es la historia que entre todos hemos escrito. A veure, això és una estrofa d'una cançó, de la cançó de Ricardo Arjona, però n'hi ha una modificació, però trobo que és substancial i molt important per entendre tot el que és aquesta proposta que vostès volen dir. Dia, para bien o para mal, esa es la historia que entre los dos hemos escrito. 30 anys d'història, 30 anys de reivindicacions ciutadanes d'un territori que és el de les comarques centrals i dos protagonistes que han sigut el Partit Popular i el Partit Socialista, que han fet d'aquest assumpte una partida de pilota. Han anat passant-se-les, una vegada des de les Corts i una altra vegada des del Congrés i des de les Corts, però sempre els mateixos actors. I així el que queda clar és que aquests governs sempre han tingut una prioritat, i la prioritat ha sigut les grans inversions. I les grans inversions es deien AVE. De fet, sí que puguem dir que així a l'estat espanyol siguem el país o l'estat que més quilòmetres d'AVE té de tot el món, no? Més que Alemanya, que en té 378 quilòmetres, més que França, que en té 300, i nosaltres en tenim ja 2.200 quilòmetres. Cada quilòmetre d'AVE té un cost d'entre 12 i 13 milions d'euros i un manteniment per cada quilòmetre anual de 100.000 euros. I Francisco Camps, ex molt honorable, 3.400 milions d'euros. D'aixòs 3.400 milions d'euros, 30 milions d'euros eren els que se tenien que haver destinat a la línia Xàtiva Alcoi. Al final, sols s'han destinat 5,5 milions d'euros. Si això ho extrapolem a lo que implica una inversió en AVE, resulta que a nosaltres, als valencians i a les valencianes que visquem en el Comtat, en l'Alcoià, en la Vall d'Albaida, en la Costera, ens pertoquen 500 metres d'AVE. 500 metres d'AVE. Ara, novament, i amb foto inclosa, però amb la mateixa cançó, es presenta un pla de Rodalies 2017-2025, amb la meitat d'inversió de lo que se va fer en aquell moment. I front a això, nosaltres no volem participar d'este sainet. Ara bé, el que sí que volem és un calendari d'obres concret per part del Ministeri, uns informes periòdics d'avaluació adjuntats per part de totes les parts implicades, incloent els ajuntaments del territori i les plataformes cíviques que porten anys i panys treballant en aquest sentit. I sobretot la creació d'una comissió en presència de l'administració de l'Estat, autonòmica, ajuntaments i societat civil. La línia Xàtiva Alcoi necessita una inversió que la modernitzi totalment i que la faça competitiva, que acurti el temps i que siga digna del segle XXI. I l'Estat ha d'assumir la seva responsabilitat, perquè això és responsabilitat de l'Estat. I per part del govern autonòmic, evidentment, complir amb les seves funcions de facilitador. Però aquesta serà la nostra postura i evidentment que no votarem a favor d'aquesta moció perquè, conforme hem assenyalat, no volem participar d'aquest sainet. Volem que la nostra gent tinga el reconegut mereixement que té com a ciutadans i ciutadanes del segle XXI.